La plataforma contra els megacreuers ha presentat una bateria de propostes per millorar el pla estratègic del port de Palma i ha acusat autoritat portuària d'ocultar part d'aquest document. A més, ha reclamat la creació d'una comissió tècnica d'experts independents que estableixi els límits als creuers a partir del 2022 al port palmesà i tenir veu dins els òrgans de decisió com a representant de la societat civil. Proposen fixar un sostre d'un megacreuer al dia i 4.000 passatgers per visitar la ciutat. També que s'estableixi una àrea de control d'emissions i que sigui la Conselleria de Medi Ambient que avaluï els impactes ambientals dels creuers. Els arguments de capacitat de càrrega de la ciutat no només són en relació a la intensificació turística i a la massificació que pateix l'espai, sinó que amb una de les qüestions que per nosaltres és més fonamental continua havent-hi una opacitat total i és amb la qüestió de les dades de contaminació. Autoritat Portuària explica que el pla està penjat a la pàgina web de la institució i qualsevol el pot consultar. El document marca les línies d'actuació i el plantejament de futur que implica aconseguir la sostenibilitat del turisme de creuers amb mesures de desestacionalització, reducció de la grandària dels vaixells i l'escalonament per dia i per hores dels creuers. El text, però, no preveu accions concretes que li corresponen, segons l'autoritat portuària, el govern balear i altres institucions amb competències en turisme en consens amb les companyies navilieres.